En el desenvolupament d'aquesta guia, els principals objectius en què ens vam centrar va ser unificar criteris i reduir la variabilitat dels tractaments per garantir l'èxit en l'abordatge de la persona amb ferida crònica, disminuir el grau d'incertesa en les actuacions i ajudar a la presa de decisions. D'altra banda, millorar la qualitat de vida i seguretat en l'abordatge de la persona amb ferides cròniques. I per últim, racionalitzar i millorar el cost d'eficàcia dels tractaments. Té documents realitzats per experts i societats científiques d'interès per al tractament i la prevenció de les ferides cròniques i enllaços també a fitxes tècniques de productes per al tractament de les ferides, així com vídeos tutorials que expliquen l'aplicació d'alguns tractaments i alguns procediments relacionats. Tota aquesta informació està ordenada de manera que sigui molt còmoda i àgil pel professional a l'hora de navegar per l'entorn de la guia. Bueno, treballar aquest empoderament, aquests recursos que donem als cuidadors perquè poder fer-se autocures, hem aconseguit que moltes de les ferides que hem tractat a nivell compartides amb els cuidadors han tingut un èxit i s'han resolt.